A continuació, veurem les diverses valoracions dels diversos grups municipals que conformen el nostre consistori cunitenc arrel del passat ple municipal. Bona tarda. Avui ha estat un dels plens més importants del que és un any de legislatura tan important com la que estem tancant. Avui ens han presentat els pressupostos pel 2023. En aquest ple nosaltres hem votat en contra d'aquests pressupostos. No són els nostres, no són, i creiem que no són uns pressupostos que siguin prou per la ciutadania de Cunit. Creiem que el que fan és un pressupost gris, sense color, en el qual no se'ns explica exactament els 2,5 milions aquests d'augment de despesa d'on es treuen, perquè tal com he demanat amb el regidor, m'ha dit del capítol 9, ja veurem realment si és així. Nosaltres, com a Esquerra Republicana, ho dubtem. I per altra part, contents perquè en aquest ple s'ha aprovat una moció en relació a les persones amb discapacitat. Estem contents, ens ha costat, hem batallat, però ho hem aconseguit. Com a mínim posem aquest problema sobre la taula, aquestes persones, gairebé més de 1.000 persones en el nostre municipi, perquè puguin tenir també la seva veu, perquè puguin veure i puguem nosaltres veure des dels seus propis ulls, des de les seves vivències, realment les necessitats que hi ha en aquest municipi, tant en el terme d'urbanisme com accessibilitat, com tot el que sigui per millorar la seva situació en el nostre municipi de Cunit. Buenas tardes. El resumen que el Grupo Municipal de Ciudadanos hace del Pleno de los Presupuestos, pues ha sido un pleno que hemos tenido que escuchar cosas poco agradables para el Grupo Municipal de Ciudadanos por haber votado en contra, como venimos haciendo habitualmente, a excepción de algún año en el que nos hemos abstenido. Este año los motivos de votar en contra han sido, pues claramente, que no son nuestros presupuestos, que el presupuesto es el mayor instrumento político que puede tener un equipo de gobierno y que, ya que nuestro gobierno somos la oposición, estamos en nuestro derecho de manifestar lo que así creamos conveniente, hemos votado en contra. Pues por este motivo pues se nos ha acusado de no habernos leído los presupuestos, de no haber hecho bien los deberes, nada más lejos de la realidad, cuanto más de ser electoralistas, cosa también alejada de la realidad, por cierto. Bueno, pasado este escollo, el resto de puntos del Pleno en el día de hoy pues han sido de trámite relativos a modificaciones presupuestarias y aprobación de facturas extrajudiciales y demás. Y también ha sido muy importante la aprobación del protocolo del punto lila. Es realmente un trabajo que hay que reconocer a la regiduría de Inés. En este caso, así como a todos los técnicos que han colaborado en este proyecto, es importante, es interesante y, por desgracia, hay que ponerlo en ejecución y hay que procurar que se elimine cualquier tipo de violencia y especialmente contra la mujer y más en un día como es el de mañana. Y ya por último, la aprobación de la moción del Grupo de Esquerra Republicana, que era una moción que no se podía votar en contra, era imposible que no se reconociese la creación de acciones pro de las personas con diversidad funcional, sea cual fuere, no solamente efectivamente las de movilidad reducida, sino cualquier otra y cualquier tipo. Y estamos para esto, para ayudar y para consensuar y para que pueda haber estudios y que se pueda hacer labor en este sentido. Muchas gracias y esto es todo por hoy. Hasta luego. Acabem d'acabar aquest ple, l'últim ple on aprovarem pressupostos aquesta legislatura. Destaquem com a punts importants d'aquest ple l'aprovació dels pressupostos. Han sigut uns pressupostos... Els pressupostos sempre són difícils de quadrar, però aquest any ens hem trobat amb l'augment de cara a l'any que ve dels consums degut a la inflació i també el nou contracte de la brossa, que també fa que s'hagi d'haver ajustat al capítol 2. Però bé, destaquem que podem continuar fent inversions, canviar el contracte de la brossa on hi haurà millor servei i millors prestacions i el poble Cunit guanyarà molt. I després també destaco com a punt important el tema de l'aprovació del protocol, que com he dit al ple, el que hauria de ser és no haver d'aprovar. El millor protocol seria no haver d'aprovar
un protocol, però volem que Cunit sigui un municipi segur, on tots se sentim segurs, i bé, doncs, valorem positivament i, com hem dit, és un pas molt important el poder tenir aquest protocol i portar-lo a terme en les celebracions, al carrer, als equipaments i a tot arreu, a la vida diària. Gràcies. Avui ha estat l'últim ple de pressupostos, ha estat un ple diferent, després tot cordial. Moltes vegades aquí és el teatre de les exposicions i cada un defensem les nostres posicions d'una forma a vegades acertada, a vegades menys acertada, i avui ha sigut un ple una mica més tensionat de lo normal. El que hem fet és aprovar un pressupost de 26 milions d'euros, incrementat, hi ha un increment en el capítol de despesa ordinària que puja 2.800.000 euros de despesa extraordinària, que és el nou contracte dels nous serveis que s'han de posar en marxa, que és el de la brossa, el de neteja viària, el de platges i el de jardineria. Això puja 1.675.000 euros més, 600.000 euros que es costa els increments de l'IPC per part de la inflació, que estem ara sobre el 7%, i els contractes estan referenciats als augments d'IPC, i després ja per la llei de pressupostos generals de l'Estat l'increment amb els funcionaris, que aquest any amb caràcter reductiu és 1,5, més un 3,5 de l'any que ve. És un pressupost que s'ha fet jugant amb les partides i no hem tingut que pujar impostos a la ciutadania. Ha hagut una discussió que durant la legislatura s'ha pujat impostos i aquí ha estat una mica el rovell de l'ou, i nosaltres des de l'equip de govern i des del PSC i l'àrea que portem Hisenda el que hem dit és que durant 4 anys el que s'ha pujat són 25 euros la taxa de residus, que això està significant mig euro al mes per ciutadà. Llavors, és una pujada d'impostos? És una pujada d'impostos. És significativa? Doncs entenem que enmig 50 cèntims al mes per ciutadà, o per vivenda, no per ciutadà, per a la recollida de la brossa, amb els increments que han hagut cada any, que ja ho vam explicar en el seu moment, quan va tocar fer el canvi, doncs els increments de preu per la incineradora, això es justificava aquest increment. Després han hagut 2 modificacions de crèdit, una que són les extrajudicials, que són aquelles factures que han entrat fora de termini, que han sigut 21.000 euros, i després 3 modificacions, que era la nova RLT que s'ha de fer per valorar els llocs de treball del personal de l'Ajuntament, els increments que han hagut aquests últims 2 mesos de les energies, que han sigut 219.000 euros, i després una partida de 36.000 euros per comprar equips informàtics a través de l'ACM. I l'últim punt que hem tingut, que jo crec que és el més important, fora del que el pressupost seria el que ens toca perquè ens dona poder fer les accions durant la legislatura, és l'aprovació del reglament del tema contra les violències de gènere, que és posar en tots aquells actes que l'Ajuntament hi participi, espolir-les, i hi ha hagut aquí una unanimitat de dir l'important és que no hi hagués protocol, perquè això voldria dir que estaríem en una societat madura i que això no tindríem que protocolitzar aquests efectes. No estem en aquesta situació encara, llavors el que fem és intentar cada vegada anar educant i tenir sempre presència perquè si hi ha violència contra les dones tinguin un punt de referència on puguin denunciar i puguin estar tranquil·les i segures. I l'últim punt és una moció amb el Pacte Nacional dels Discapacitats, que volien extrapolar-ho a Cunit per fer accions. Des del PSC havien fet una proposta de deixar-ho sobre la taula perquè aquest Pacte Nacional encara la Generalitat no ha tret el reglament, està encara en licitació. Finalment els representants d'Esquerra volien sí o sí que aquesta moció es tirés endavant, i nosaltres, evidentment, perquè al fons és totalment el que toca, el PSC l'ha votat a favor, sempre dient que tinguem aquesta referència perquè això es pot variar alguns dels punts aprovats per la moció. Doncs això ha sigut aquest ple i agraïts per la vostra assistència. I avui el punt més important del ple ha sigut el tema d'aprovació de pressupostos, del que vull destacar que és un pressupost que aglutinarà i es farà càrrec de tot el tema infraccionista que ens comporta tota la pujada de la llum i el gas, en quan altres ajuntaments no podran fer-ho perquè no tenen aquesta capacitat. Després no es pugen impostos, arribem al ràtio de percentatge més petit en quant al deute, o sigui que estarem només amb un 5% de deute. Vull destacar també l'increment del servei del tema de neteja, s'incrementa en un 56%, cosa que els veïns estaven demanant moltíssim. El tema de la neteja de la via pública era molt important. I després hi ha un fons de contingència que encara que no se'ns
no se'ns obliga al tenim previst per temes que s'hauran d'ocupar. Hem de tenir en compte que el 2023 era un any dur, que estem en una tendència inflacionista a l'alça, que potser entrarem en recessió i hem d'estar preparats per a les necessitats que puguin tenir els ciutadans, sobretot en els temes de benestar social, d'habitatge i d'altres. Després, un altre punt important, s'aprova el protocol municipal d'actuació davant de les violències masclistes sexuals als espais públics d'oci. Hem de recordar que durant l'últim any i mig, en tots els actes que hem fet a l'Ajuntament, a festes d'actes majors i tal, sempre ha estat implementat el punt lila, que és un tema que penso que tranquil·litza molt a les dones joves sobretot, per qualsevol incidència que puguin tenir, en qualsevol violència que puguin patir, el tema de sexualització, dels tocaments, del tema de les drogues químiques, i crec que és una eina indispensable, ja només pel nostre municipi, sinó per la societat. Estem abocades les dones a estar amb aquesta avantguàrdia sempre, per al tema de la nostra cosificació, el de com vestim, on anem, el que beguem i amb qui volem estar. Llavors això crec que és un protocol que és molt necessari, que estarà composat per professionals experts en la matèria i que s'anirà modificant en quant a les experiències que tinguem com a municipi. Després, respecte a la moció presentada pel grup municipal d'Esquerra vers les persones amb diversitat funcional, jo he estat explicant que la diversitat funcional no només es reflecteix en les persones amb una discapacitat física a efectes de mobilitat, sinó que hi ha altres tipus de diversitat funcional, com les cognitives, les psíquiques, les intel·ligència, etc., i que hem d'incloure també amb aquestes persones i que, per tant, hem de repensar bé aquesta moció, hem de seure bé, aglutinar totes aquestes sensibilitats i no només centrar-nos en les persones que tenen aquesta discapacitat funcional física. D'acord? Per l'altre han sigut punts més orgànics, d'assoliment de pressupost i modificacions de pressupost per donar compte de les responsabilitats econòmiques que té l'Ajuntament en quant a factures que estan derivades i temes així. I bé, per l'altre, això és el tema del pressupost. Nosaltres creiem que és un bon pressupost, és un bon pressupost continuista. Des de l'inici, l'equip de govern ha anat amb l'objectiu d'eixugar deute, de no pujar impostos, i seguirem amb aquesta línia. Pensem que són els últims pressupostos de la legislatura. No és un pressupost que pugui condicionar el proper equip de govern, cosa que també és molt interessant, perquè cada equip de govern o cada formació política té les seves prioritats i té una forma de redactar uns pressupostos i té unes prioritats, i això també és de ressaltar. El que fa aquest pressupost és que l'Estat ja gairebé tota la deuta eixugada no condiciona inversions futures ni altres polítiques que es vulguin aplicar. Per l'altre, ja està, res més. Moltes gràcies i que tingueu